va, Roger. Sí, sí. No, explica fins on has arribat tu a la universitat, digues la veritat. Sí, a veure, jo no... O sigui... Hola, sóc la Carla, estudiant de periodisme de la Universitat de Vic i avui anem a entrevistar els creadors d'Adolescents.cat, l'Ernest Codina i en Roger Carandell. Volem saber el seu passat, present i futur. Som-hi! I un dia l'Ernest havia tingut un mal dia, havia rebut una bronca i em va dir, anem a dinar i així parlem. I a mig dinar diu, ens dedicarem tota la vida a la ràdio? Dic, ostres, no ho sé. Diu, molaria tenir alguna cosa que fos nostra, no? Alguna empresa. I en aquell moment jo estava fent un programa per adolescents a la nit que es deia Backup, a Ràdio Flashback, i en un atac d'inspiració l'Ernest diu, tu que coneixes tan bé els adolescents, diu, tio, Adolescents.cat, fem una web i parlem als joves. De fet, tenim un fòrum professionalitzat amb respostes dels professionals de l'àmbit de l'alimentació, la sexualitat i la psicologia general, i després que fem entreteniment. I la gent, jo crec que aquest equilibri que ha aconseguit Adolescents.cat és la clau de l'èxit. Jo me'n recordo quan era adolescent que tenia tots aquests dubtes i els preguntes als amics, no? Però a aquesta edat tothom s'ho inventa i tot són llegendes urbanes i llavors no sabies ben bé què és el que passava. Ara saps que tens un lloc on, com deia l'Ernest, hi ha gent professional que et respon als dubtes que tens. I tornem a estar una mica en l'etapa de confusió, no? Què faig l'any que ve a universitat? Vols dir que he d'anar a la universitat? I si vaig, què he d'estudiar? L'universitat, jo crec que la gota que fa vessar el got de dir vaig a la universitat és que saps que pots lligar molt a la universitat. Sí, són les ties. Here's an ancient Russian story that sings of love in all its glory. It's all prashyai, which means goodbye, goodbye, don't cry. I'll soon be returning to you. Don't cry, there is one prashyai. I ara ens trobem als 40 principals de Barcelona, on entrevistarem a la Babi. Avui hi ha un programa especial d'Adolescents 4.0. Hi ha uns convidats molt i molt esperats, els Catarres i en Carlos Cuevas. Avui fem el programa en directe dels 40 principals. És la segona vegada que ho fem aquí, ja ho hem fet també a Salou i esperem fer-ho molt més al llarg de la nostra trajectòria aquí als 40 principals. Potser tens 17 anys, tens una oportunitat de la ràdio del teu poble mateix o de la tele del teu poble, doncs de trucar a portes. No esperar que et vinguin o no esperar l'oportunitat de la teva vida, sinó tu buscar-la. L'emprenedoria arriba molt abans del naixement de l'empresa, no? És tenir una idea, creure que és bona i treballar-la fins que es fa gran. Ara ens esteu veient aquí en una oficina amb el logo i sembla que hem fet una gran cosa, però fins fa mig any nosaltres publicàvem en bars. Sí. Estàvem allà i el jefe del bar ens deia, però vosaltres no teniu família, no teniu vida, no feu res. Sí, publiquem tot el dia aquí. Ara estem a la redacció dels 40 principals i estic acabant de repassar l'escaleta del programa d'avui i reescrivint algunes coses que m'he donat que no estaven del tot bé. Una hora abans, mira que tot estigui a lloc. La liem parda. Adolescents 4.0 als 40 principals. Ja comença el compte enrere, si tu vols venir només pots d'una manera. Jo reconec que a mi em va ajudar molt la universitat i ho penso sincerament. Penso que la universitat és una etapa sobretot per créixer com a persona i després per aprendre de gent que en sap, no? Dels professors que sobretot parlen molt bé i això ajuda molt. Hi ha el somni americà, no? I el somni universitari, que també va lligat a l'americà, que és les grans festes universitàries, conèixer gent. I ja ets adult, no? És com, estudio però soc adult, no? Prenc cafè, saps? No sé, és com, ets conscient que estàs probablement en una de les etapes amb més vida de la teva vida, no? Jo penso que si ara anés a la universitat trauríem molt bones notes, ho penso sincerament. Sí. Perquè
te n'adones, no? Que potser vas fer un pèl massa al cap. Jo crec que molts adolescents avui en dia estan com perduts, no tenen motivacions, no tenen objectius clars i això és el que els fa perdre, no? I animo sobretot a tota aquella gent que tingui alguna cosa que els agrada molt a la vida a esforçar-se, a somiar desperts per poder aconseguir aquells objectius, no? Crec que això és la motivació principal de qualsevol persona, el motor de la vida i el motor que et fa ser feliç al cap i a la fi.